Som-hi, Christopher. Ara provaré de descobrir la causa dels teus malsons. Vaja, veig que pateixes acrofòbia, la clàssica por a les altures. Què passa? Martin Mystery, l'atac de l'home de sorra. Saps qui ha tret excel·lent a tots els exàmens? Ho endevines? És igual, t'ho diré jo. No em treus tanta energia. Jo estic desfet després d'estudiar tota una setmana. Estudiar? Apa, sigues sincer, Martin, que tots dos sabem que evites estudiar sempre que pots. Sí, d'acord. Estic rebentat dels esforços per esquivar l'estudi, però les maratons de pel·lícules de monstres són esgotadores. Quin és el teu secret? He descobert els beneficis de menjar sucre. Tones, és fantàstic! M'he passat tota la nit estudiant sense gota de son. Doncs mira, potser hauries de deixar de menjar caramels. Si pots, esclar. Esclar que puc, que et penses que estic enganxada. No, dona, segur que et pots passar 24 hores sense sucre. No diguis borrades, tinc la situació perfectament controlada. I com que els exàmens ja s'han acabat, em dono de baixa de les llaminadures. Ja, però si t'enxampo menjant-ne, em faràs els deures d'àlgebra durant un mes. I si no, et passaràs un mes sense sortir de gresca cada nit. Fet! Centre crida. Ostres, és més greu que no em pensava. No has pogut aguantar ni 10 segons. Això? Però si això no compta, els ingredients són naturals. Només hi ha nous, mel i garrafa. D'acord, te'l llançaré. Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Java el cavernícola, endavant. Ostres, quin tiberi! Que has buidat tota una pastisseria intergalàctica, Billy. He pensat que tindríeu gana després d'estudiar tant i d'esquivar tant l'estudi. Billy ha encertat. Què esperes, Diana? Endavant! D'acord, si insisteixes. No, va, Martin, que només és un pastisset. Quin mal em pot fer? Cap, si no tens al·lèrgia a les equacions quadràtiques. Deixem-ho córrer, ja m'ha passat la gana. Un mom. Aquí? Com mola! No t'hi engresquis, que encara estem en fase experimental. M'és igual, en vull un. Passo de cotxe. Amb aquest vestit seria l'adolescent més mòbil de la ciutat i el que aniria més a l'última moda. Silenci, Martin. M'haig de concentrar. No és tan fàcil com sembla. Escolteu, avui anireu a la Universitat de Sydney a veure una estudianta que fa 3 dies que dorm profundament.
Es diu Kerry Hunter. Fa tercer. Deu ser per culpa d'un encanteri d'una bruixa malèfica, sí! Igual que la Blancaneu o la Bella Dorment. Sí, home. I un petonet la despertarà? Ara que ho dius, no és mala idea. Mala no, Ara? pèssima. I ara, si em disculpeu, haig de practicar unes maniobres aèries. Després, nois. És increïble. Ja sé en quina universitat em matricularé. Això és un paradís. I si tu em fas els deures de mates, encara ho tindré molt més fàcil. No t'embalis, germanet, que encara no he perdut la pasta. Mireu, és aquí. La Kerry viu en aquest edifici? Però si sembla el Palau de Buckingham. Hola, sóc la Lian. Comparteixo habitació amb la Kerry. Sou els agents del centre? Sí, jo sóc l'agent Mystery. Ell és en Java i la sucradicta és la Diana. Oh, quina sort que hàgiu vingut. Ja han visitat la Kerry 3 metges, però no l'han pogut despertar. No pateixis, Lian, descobrirem què li passa. Ostres, quina angúnia! Té els ulls completament en blanc. Oh, deu tenir algun virus. És normal als dormitoris de les facultats. Per si no te n'has adonat, Diana, aquest és el dormitori més net del món. No crec que s'hi criïn gaire gèrmens. Aleshores, per què té els ulls en blanc? Molt senzill, controla les pupil·les perquè els seus enemics es pensin que és una zombi. Una zombi? Sí, ho fa una tribu molt primitiva de Borneo. Ho vaig llegir en un llibre. Però si has d'estar més tranquil·la, li faré un bioescàner i enviaré la informació a en Billy perquè l'analitzi, per si es dona la remota possibilitat que m'equivoqui. Ultrarellotge activat. Bioescàner seleccionat. Oh, sorra! És com platja. Tens raó, sí que és sorra. Que heu anat a la platja últimament? No, és molt estrany, sobretot perquè la Kerry ni tan sols s'hi acosta a la platja. Li fa molta por l'aigua. Ja està, enviat. Ja podem anar a l'hotel a esperar els resultats d'en Billy. No hotel, mansió. Genial! Ens estarem a la mansió del rector, al campus, mentre ell és fora. Que mola, aquesta missió! En Java i jo anem a fer un cop d'ull al balneari. Vols venir? No, gràcies. Faré una becaineta. Vull descansar una estona abans no arribin els resultats del bioescàner. Esclar, estàs cansada perquè tens la síndrome d'abstinència. Que no, home. Tinc moltes ganes de fer una becaina, res més. D'acord, però per si canvies d'idea, m'han dit que hi fan uns massatges amb xocolata fabulosos. No, Diana, recorda posta. Tens raó, Java. Haig de ser farta. I tant, perquè si no, et passaràs tot un mes envoltada de coeficients i polinomis. Faig tard. Ho tinc tot desordenat. Haig d'estudiar. No trobo els llibres. Ostres, quin malson tan horrible. Estic molt pitjor que abans de posar-me a fer la becaina. Diana! Diana, estàs bé? No, aquí hi ha una cosa, una mena de monstre! Un monstre? I on és ara? No ho sé, però em volia atacar. No us moveu. Ei, nois! Ospa, no us volia espantar? No, i per què no has entrat per la porta com una persona normal? No li facis cas, Billy. Està molt nerviosa. Es veu que en un malson ha topat amb un monstre terrible. De debò? I quin aspecte tenia? No ho sé, era més aviat... esmunyadís. Llàstima. D'això us porto els resultats del bioescàner. Els ulls de la Carrie no estan en blanc. Les pupil·les se li mouen tan de pressa que no es pot veure ull nu. Té tota la pinta d'un estat d'hiperMUR, moviment d'ulls ràpid, però més ràpid. Llàstima que no coneguem cap expert en investigació del son. Potser conèixer. Un directori del campus. Molt bé, Java.
Doctor Marcus Halvan, cap de l'equip d'investigació del son. Som-hi, és aquí. Fosc com una gola de llop. Sort que he vingut preparat. Una persona o una força brutal ha destrossat el laboratori del doctor. Home! Vaja, tenim una altra víctima. Tens raó. També té els ulls en blanc i està cobert de sorra. Potser el monstre deixa un rastre de sorra, com si fos una secreció de bava, però bastant menys llefiscosa. Potser sí. Però si no trobem el doctor Hanlan, no sabrem què ha passat aquí. No siguis pessimista. L'ordinador del doctor Hanlan. Que estrany, el monitor està mig fosc, com si n'hagués sortit alguna cosa. Doncs no en podrem treure cap informació. Anima't, petita sucredicta, només cal connectar-lo a l'ultrarrellotge. Voilà! Sembla mentida, és com si veiéssim els seus somnis. Més aviat els seus malsons. Però això encara no explica què hi pinta el monstre en tot això. Ah! Armari! Ja hi tornem a ser. Fora! Vostè deu ser el doctor Hanlan. Jo sóc la Diana, ell és en Martin i ell és en Java. L'hem vingut a ajudar. Oh, fa dies que sóc aquí. Des que aquella cosa va sortir del meu ordinador. Esclar, ja tinc la connexió. El monstre va fer servir l'ordinador com un portal per entrar al nostre món. Amb el seu programa va fer caure el mur que separa el son dels somnis. Vols dir que el monstre ha sortit del malson d'un dels pacients del doctor Hanlan? Just a la fusta. I ara és el nostre món i aterreja qualsevol que s'adormi. La hipòtesi és interessant, però resulta que cap dels meus pacients té malsons amb monstres. Aleshores, d'on ha sortit el monstre? No ho sé, però el Llegendax potser sí que ho sap. Ja ho tinc, la llegenda de l'home de sorra. L'home de sorra és un monstre del país dels malsons que ataca la gent quan dorm. Amb la seva sorra màgica provoca malsons a les seves víctimes, uns malsons que no s'acaben mai. I com aturar-lo? La traurem amb una trampa. I com ho farem, Setciències? I he fet una becaina, no estic gens cansada! Ets l'esquer perfecte per un monstre, Diana. A més, ja sabem que li agrades a aquest paio. Quan jo premi aquest botó, t'adormiràs tranquil·lament en pocs segons, Diana. Vol dir, doctor Hallan? Té les venes taponades amb tones de sucre. Ostres, quin somni tan estrany. Em pensava que era Austràlia. Ui, Déu meu! Ja són les 12! Faig tard a l'examen! On són els llibres? Ho haig d'endreçar! Ho haig d'endreçar! Vinga, nano, ja és hora que hi intervinguem. Java preparat. Ultrarrellotge activat. Xarxa X seleccionada. Monstre! Ei, on s'ha ficat? La Diana! Ara entenc per què la Diana va dir que eres munyadís. Vaja, quin rotllo. Ens tocarà passar al pla B. Fer una visita a l'home de sorra al país dels malsons. No, Martin. Java no vol. Ho sento, Java, no podem triar. És l'única manera d'enxampar l'home de sorra i salvar la Diana i els altres. El doctor ens tirarà un polsim de sorra màgica quan dormim.
És el nostre bitllet al país dels malsons. Entesos, té, emporta-t'ho. És un botó del pànic. Quan el premi sabré que us voleu despertar. Ja funcionarà? L'home de sorra ens tindrà controlats. T'hauràs d'enfrontar les teves pors, Martin. Enfrontar-se a la por és l'arma secreta que ajuda a eliminar els malsons. Ja ho entenc, doctor Hanley. Teca, peixets, peixet. Iguana guapa. Hola, aranyeta. Java no suporta gats. Per què em volies veure, Mom? Ja t'ho pots pensar? Estàs despatxat. Despatxat? Però per què? Perquè ets el pitjor agent que hem tingut. Martin, Java, m'alegro molt de veure-us. Sabeu on som exactament? Em fa l'efecte que som el reialme dels malsons. I què hi fem aquí? No ho sé. I com en podem sortir? No ho sé. Llavors, ha arribat l'hora de tenir un atac de pànic. De pànic? Un moment, ja me'n recordo. El doctor Halland m'ha donat un botó del pànic. El doctor Halland, l'home de l'armari? Ei, jo també me'n recordo. Ha dit que ens ajudarà a sortir d'aquí. Doncs Martin toca botó. No puc, Java. Primer ens hem d'enfrontar a les nostres pors. Auxili! I primer hem d'ajudar en Christopher i la Carrie. Ah! Estic tan amunt que no arribaré mai a terra! I tant que arribaràs, perquè tot això no és real. Tranquil, l'únic que has de fer és un pas endavant. No puc, no puc! Ho has de fer! És l'única manera de posar fi als malsons. N'he sortit! Estic salvat! Auxili, auxili, m'ofego! No t'ofegues, només és un malson. Però no sé nedar, l'aigua em fa por. Ja ho sé, però confia en mi. No et passarà res. Dóna'm la mà, que t'ajudaré. Com ho has fet? No he fet res. Ho has fet tu. Martin, mira! No permetré que controleu el meu món! És l'home de sorra. Hem de tocar el dos. No us escapareu! Sereu meus per sempre! Tenim problemes. Tireu endavant i no tingueu por. Ens n'hem sortit! Hem vençut les nostres pors! Toca botó, vinga, Martin. Ja està. Tant de bo que el doctor Halland el senti. Mireu! Una porta! El doctor Hanlon ens deu haver sentit. Us penseu que us podreu escapar? No podreu, perquè jo ho controlo tot en aquest món.
Si no ens hi afanyem, quedarem atrapats! Agafar-nos mans! Afanya en Martin, l'home de sorra ens segueix! És el que vull. Quan provi d'entrar en aquest món, l'atraparem. L'home de sorra ha quedat atrapat per sempre entre els somnis i la realitat. No tornarà a fer mal a ningú. Molt bé, tropa. Heu pogut neutralitzar l'home de sorra. Què? Qui vol que el porti a l'aeroport? Una oferta temptadora, Mom, però em sembla que em quedaré aquí uns quants dies per conèixer una mica més bé els alumnes. Sí, em sembla que jo també. De debò? Em pensava que estaves destrossada i necessitaves dormir com un soc. Ho dius de broma? Després de l'experiència del malson no tinc ganes de dormir, ara com ara. Ei, d'on ho has tret, això? Gràcies al meu amic no em falten llaminadures i no hi penso renunciar ni boja. Per tant, he guanyat l'aposta. Sí, ja pots portar l'àlgebra!